Quin és el millor sistema per climatitzar casa vostra? D'entrada, l'aerotèrmia. Així de clar. Escalfa a l'hivern i refreda a l'estiu, com a nevera. I de manera semblant, per cert. I el millor de l'aerotèrmia és que és un sistema molt eficient. A continuació us explico què és i com funciona. L'aerotèrmia s'està imposant com un sistema no només per climatitzar habitatges de manera eficient i sostenible, sinó també per produir aigua calenta sanitària. I per què? Doncs perquè té una manera de funcionar que la fa molt i molt interessant. Bàsicament, l'aerotèrmia consisteix en fer servir l'energia de l'aire, no del vent, sinó de l'aire, per escalfar o refredar un edifici. I aquí ja tenim el primer èxit. Fa servir l'energia de l'aire, una energia renovable, il·limitada i gratuïta. Compte, no és que no necessiti electricitat per funcionar, en necessita, però només el 25%. La resta d'energia necessària, el 75%, prové de l'aire. A més, és un sistema supereficient. Fixeu-vos-hi. Us vull presentar en COP, un índex que mesura el coeficient de rendiment. Un sistema de calefacció tradicional, amb caldera de gas de condensació, pot tenir un COP del 100%, és a dir, que per cada quilowatt que consumeix, genera 1 quilowatt d'energia tèrmica. Mira, no està malament, no? Doncs atenció, perquè el COP de l'aerotèrmia és ni més ni menys que del 400%. O sigui que per cada quilowatt consumit en genera 4 d'energia tèrmica. I home, al preu que està l'energia, ja podeu veure que això són molts calés d'estalvi. Però com funciona l'aerotèrmia? Per explicar-ho necessitem entendre que és un circuit amb aigua, semblant al que coneixem dels radiadors convencionals. També és un concepte semblant al d'una nevera, perquè també té un compressor que fa la màgia dins el circuit. Al final, l'única cosa que fem és traslladar energia d'una banda a l'altra. Per entendre-ho una miqueta millor, us hem preparat aquesta pissarra. Aquí veiem un esquema del que seria l'aerotèrmia. Fixeu-vos, el circuit comença a la part exterior de la casa. Aquí tenim aquesta unitat, que és aquesta que veiem aquí, que el que fa bàsicament és captar l'energia tèrmica de l'aire exterior i traspassar-la a dins de la casa. Aquí hi ha el circuit d'aigua, que s'escalfa, i traspassa aquesta escalfor al sistema de calefacció o al d'aigua sanitària. Normalment el que fem és instal·lar un sistema de terra radiant, que és el que escalfa la casa. Ho fa, a més, d'una manera més eficient, perquè al tenir més superfície necessita menys temperatura per escalfar l'ambient. Finalment, el sistema expulsa l'aire fred a l'exterior i el circuit continua treballant. Potser us preguntareu, i què passa a l'hivern, quan l'aire és gelat? Doncs bé, encara que no us sembli, aquest aire també conté escalfor, o més ben dit, energia tèrmica, i aquesta és la que fa servir el sistema per abastir la calefacció. Només en cas d'un fred molt extrem, el sistema necessitaria un reforç elèctric extra amb el qual ja compta per si fos el cas. Però i a l'estiu? Doncs bé, el mateix sistema funciona també a la inversa, és a dir, agafa l'escalfor de dins de la casa a través d'aquest mòdul interior i l'envia al sistema perquè l'expulsi cap a l'exterior. L'energia de l'exterior s'envia al sistema que la refreda convertida en aigua. Aquesta aigua freda alimenta normalment els fan coils, que són uns ventiladors que acaben enviant aire fresc a les diferents estances de la casa. Pot ser mitjançant splits, semblants als de l'aire condicionat, tot i que això no és un aire condicionat que poses a 18 graus, o mitjançant conductes d'aire per l'estructura de la casa que acaben a cada habitació amb una reixeta de ventilació. Una altra qüestió important que té a veure amb el terra radiant. Cal tenir present que és molt eficient però d'inèrcia llarga. És a dir, que trigarà més a escalfar la casa però ho farà millor. Potser no tens la casa calenta en 2 hores, però quan la hi tinguis, la tindràs calenta de manera molt més estable i homogènia, i per tant també de manera molt més confortable. I si no, pregunteu-li a algú que en tingui. I un apunt final. L'aerotèrmia és una gran aliada de les plaques solars. Amb una casa amb bona exposició solar, un sistema fotovoltaic normal i corrent pot arribar a generar més energia de la que consumeix. I l'aerotèrmia acumula aquest excedent en forma d'aigua calenta sanitària. Però això ja ho veurem en un altre vídeo.